El club de futbol Igualada suma i torna a ser a prop de la zona d'ascens. El conjunt del club de futbol Igualada, de la primera catalana, va guanyar diumenge a les Comes a l'equip del Marianao Poblet per 3-1. Els igualadins van fer una bona primera part i el descans es va arribar amb un clar 2-0. A la segona meitat, el relaxament dels anoiencs va propiciar que el Marianao Poblet fes un gol i li compliqués la feina. En temps afegit, el jugador igualadí Gerard va signar el tercer gol per al seu equip. Amb aquest resultat, el conjunt que entrena José Luis Ruiz torna a ser molt a prop de les places que donen el dret a l'ascens. La Unió Esportiva Sant Maura empata en un partit que mereixia la victòria. L'empat va ser un resultat curt per la Unió Esportiva Sant Maura en el partit de diumenge, que es va disputar al Municipal Montboyenc davant de l'equip del PB Anguera. Els mauristes, malgrat veure com els visitants van tenir el control del joc en tot moment, i només el gol de Carceller, al minut 53 del partit, va ser contrarrestat per la part visitant al minut 79 amb un penal molt dubtós. Els mauristes continuen al quart lloc de la primera territorial. El Club Deportiu Òdena guanya per la mínima el segon classificat. El Club Deportiu Òdena va resoldre el seu partit davant del Camp Parellada de Terrassa, el qual va superar-lo per 2-1. Els odenencs van sortir molt forts i a poc de l'inici ja anaven 2-0. Els visitants van escurçar les distàncies des del punt de penal, però el marcador ja no es va moure més. Els odenencs continuen al quart lloc del grup setè de la segona territorial. Per la seva banda, el club de futbol Capellades va fer un bon partit davant del Sabadell B en un maig en el que els marcadors no es van moure. Aquest punt ha de servir als capelladins com un cop de moral per tal de sortir de les darreres posicions de la taula, atès el potencial del rival. Els dos derbis anoiencs per als equips visitants. Tant la Pobla com el Masquefa van ser els guanyadors dels dos partits de la màxima entre els equips anoiencs en la jornada del passat cap de setmana al grup dotzè de la segona territorial. La Pobla va guanyar per 2-3 al camp del Vilanova en un partit molt entretingut, mentre que el Masquefa va superar el Tous per 0-5 en un partit en el que l'àrbitre va xiular al final al minut 70. Molt bo l'empat del Vista Alegre 2-2 al camp del Moja. Segon classificat, els montboyencs van fer una magnífica temporada de joc i de gols. Derrota injusta en el club de futbol Fàtima, 1-2, davant del líder Alcubelles. Els igualadins, per la lluita i les ganes, es van mereixer l'empat. El Piera també va perdre el camp del Bojos per el resultat de 3-2, on podia haver empatat. L'equip de la penya madridista més líder encara. Es consolida el conjunt de la penya madridista Tossa de Montbui a la tercera territorial. En aquesta jornada es va combinar la victòria 2-0 davant del Montserrat amb una derrota del Vilanoveta per 3-2 al camp de l'Esports Garcia de Montbui. Cal destacar que aquests dos partits es van jugar un darrere l'altre i en el mateix escenari. Quan el líder va saltar al camp, ja sabia que havia fet el Vilanoveta i no va desaprofitar l'oportunitat per guanyar i marcar ja 6 punts de diferència. Els marcadors d'aquesta jornada van ser els següents: Piera Calaf, aplaçat; Oden a la Paz, 5-5; Penya Madridista Montserrat, 2-0; Esports García Vilanoveta, 3-2; Ateneu Anoia, 2-0; Piràmide Montbuit, 3-5; La Torre Carme, 2-3; i Jorba Hostalets, 2-0.